la voluntat és ser-hi, però estem començant a deduir que sembla que hi hagi la voluntat de que això no sigui possible en relació al que se'ns havia dit i se'ns havia previst inicialment. I per tant, no els hi puc concretar com i de quina manera, si al final el president de la Generalitat hi anirà.